També demà, per a les 5 de l'hora baixa, torna la Challenge Cup de vòlei i l'Oxy del Palma té una missió gairebé impossible, davant l'Ekaterinburg. L'equip va arribar ahir a la ciutat russa, on s'ha trobat amb una temperatura de 8 graus sota zero. L'expedició mallorquina és conscient que és molt complicat remuntar el 0-3 que va patir la setmana passada al Palma Arena. Imatges a les que es correspon... Bé, aquest partit són les imatges. Per això, David Pérez ha deixat a Mallorca les seves dues millors jugadores, la central Vicky Brown i l'atacant Martina Francova, que es casaran de cara al duel balear de dissabte a Menorca. L'Occidó necessita guanyar el partit a Rússia per forçar el 7-2 davant un dels equips favorits per dur-se aquesta challenge. Serà una missió impossible.